Bé, bon vespre a tothom, benvinguts al Centre de Lectura. I bé, és una miqueta, el problema és que avui hi ha un munt d'actes alhora, actes que ja havien estat programats a la sala més gran i ho hem hagut de fer en aquesta sala, que és molt acollidora i molt bonica, tenim un rossinyol aquí al davant, vull dir que l'escenari millor no pot ser. Bé, avui tinc el goig de presentar-vos aquest acte. Tenim aquí una escriptora emergent, junt amb una escriptora consagrada, la Carol Cabrera i la Núria Perpinyà, que avui mitjançant una conversa ens parlaran del llibre de la novel·la de la Carol, Donde caerse muerta. La Carolina Cabrera, nascuda a Reus el 1977, és llicenciada en Filologia Anglesa i Hispànica, va obtenir la beca JADE per cursar estudis de postgrau en literatura hispanoamericana a la UNAM, Universitat Nacional Autònoma de Mèxic. A la Universitat Claustro Sor Juana Inés de la Cruz va estudiar escriptura creativa i literatura. Ha viscut a Alemanya i Mèxic i actualment treballa com a professora d'anglès a l'Institut Gabriel Ferrater i Soler. I debuta en el món de la literatura amb l'obra Donde caerse muerta. Jo he tingut la sort de poder compartir activitat laboral amb ella, perquè abans de jubilar-me estava al Gabriel Ferrater. És la meva cap de departament, digues. Això sí, la jefa, per ara som amigues. La Núria Perpinyà i Filella, nascuda a Lleida el 61, és autora d'un gran nombre de novel·les com Un bon error, del 98, Una casa per compondre, del 2001, Mistana, 2005, que va rebre el Premi de la Crítica de Narrativa Catalana, El Vertigen i De sobte el paradís, Diatomea, el 2022, i en teatre ha publicat Els privilegiats, 2007, Els cal·lígrafs, 2011 i El vici, 2018, i també el poemari Cels canviants, del 2023. Especialista en literatura moderna i contemporània i en l'obra de Gabriel Ferrater, és professora de teoria i literatura comparada a la Universitat de Lleida. Ha publicat, entre d'altres, Gabriel Ferrater, Recepció i contradicció, del 1997, Más que una màquina, Premi Internacional d'Assaig Segle XXI, a Mèxic, el 2010, La cadira trencada, Teatre Català d'Avantguarda, del 2019, Caos, virus, calma, la teoria del caos aplicada al desorden artístico, social i político, Premi Màlaga d'Assaig 2020, i enguany ha estat guardonada amb el Premi Serra d'Or a la millor novel·la per El cos invisible. Jo el que espero és que, després de la xerrada, us agafin moltes ganes de llegir aquesta novel·la, que és xulíssima, ja l'he llegit, i crec que us agradarà molt. Ja els dono pas d'ella. Encara que no estiguin rames que puguin entrar, no? Que del costat, que es poden posar aquí al costat de la vidriera, no? Sí, o allà fora. Llavors allà que estan El veieu, balcó es no? treu més bé encara. Se sent? Amb aquesta distància, sí? Hola. Però quan una parli, millor que l'altre estigui tancat, perquè si no sona poc s'acabarà. Doncs obrirem i tancarem. No? No. Molt bé. Doncs això, moltes gràcies per ser aquí al Centre de Lectura de Reus, que per mi és una biblioteca i un centre fantàstic i molt lligat de fet a la meva joventut, perquè vaig començar estudiant Gabriel Ferrater i doncs això, Reus era l'origen de Gabriel Ferrater i de la seva biblioteca i de tot el que ell va llegir, no? I ara, doncs bé, torno a ser aquí, he vingut altres vegades, certament, altres vegades a ser la Carolina, i ara li dic Carolina, però sempre li havia dit la Cabrera, perquè ella era la meva estudiant i no teníem aquesta intimitat. I per mi era la Cabrera molt bona estudiant, de matrícules, una estudiant excel·lent. I aleshores, clar, és a dir, no m'estranya que hagi fet aquesta novel·la, l'hagués pogut fer fa 5 anys o 10 o l'any vinent, però es veia que era una literata des dels orígens, i que escrivia molt bé. Ara parlarem una mica, us explicaré una mica el seu estil d'escriure i per què em sembla una novel·la excel·lent, aquesta novel·la. I bé, el que recordo era el seu caràcter molt estudiosa, com ja sabeu, molt estudiosa i a la vegada és molt tranquil·la, cosa que a mi sempre m'ha admirat perquè, doncs això,
m'ha mirat la calma, no? Aquesta calma, no sé si budista, que té davant de les coses, i és una cosa molt admirable. I bé, jo he vingut aquí sobretot com a professora, per una banda, per l'afecte que li tinc, però també com a novel·lista, és a dir, saludant a una jove novel·lista i això augurant-li un gran pervenir. I per mi... Ara parlo jo de tu, no? A veure, què tal? Em sento amb el micròfon. Bé, jo vaig conèixer la Núria ara fa quasi 30 anys. Al primer curs de carrera va ser la meva professora de teoria de literatura que explicava amb molt de rigor i ens donava lectures orientatives, algunes obligatòries, però si les haguéssim d'acumular serien com un treball de final de grau avui en dia. I això vaig pensar que tenia una responsabilitat gran de pes, així que al primer any de carrera, els que em coneixen més, tot i que era bon estudiant, em quedava a casa llegint amb la bateta i em comprava un paquet de Madalena de Guisona i llegia, tenia moltes coses a llegir. A les teves classes no hi faltava mai, però les altres, que podia estudiar la nit abans, sí. Així va ser. Després el que vaig fer no vaig intentar no perdre mai el fil i em vaig apuntar a totes les assignatures que ella impartia, optatives, de llibre configuració, i això ho vaig poder fer encara millor quan vaig fer la doble llicenciatura, hispàniques i anglesa. Llavors encara no li vaig perdre la pista. Un dia se'm va córrer dir-li que m'agrada escriure i ella em va acceptar agafar-me la primera coseta que vaig redactar i escriure. Al cap de poc temps, quan jo acabava hispànica, sortien unes beques per estudiar a Llatinoamèrica. In extremis vaig pensar que no podia optar, vaig portar els mèrits, les notes i 3 cartes de recomanació. Una d'elles me la va fer la Núria, una altra el professor de Jové, que ara no hi és, aquí estava dedicat també al llibre, i un altre professor. Gràcies a aquesta carta de recomanació i altres factors de l'atzar em van donar la beca i aquesta és la matriu de la novel·la. Llavors ella m'ha acompanyat des del minut 0. Quan estava a Mèxic, malauradament, al cap de mig any d'estar allà vaig patir una malaltia, la tifoidea, i algun ensurt personal, algun assalt, va ser una història una mica dura, que em va retornar a casa molt atemorida i empetitida. I la Núria em va fer sempre d'acompanyant amb trucades i correus. I després, amb els anys, aquesta confiança es va convertir en un grau més íntim i d'amistat, fins al punt que un dia em va dir 2 coses que va ser el punt d'inflexió de la nostra relació. Una va ser, Carol, no em diguis de vostè, te recordes això? I la segona, Carol, tu has de creure una miqueta més. I a partir d'aquí vaig prendre la determinació d'escriure i després ho he explicat més tard, al cap d'una dècada, vaig vendre tot el que tenia material i vaig decidir marxar a Mèxic i reprendre aquesta història de ficció. I jo diria que d'ella és l'exemple més gran de sororitat que conec. M'ha regalat temps, confiança i m'ha llegit i rellegit totes les versions d'aquesta novel·la. Per mi, encara que quedi... per mi és poètic, és com un àngel de la guarda i per mi és un privilegi que m'acompanyés avui aquí. Tots els premis que han dit són pocs i el darrer és el Premi Crítica Serra d'Or, que penso que és just a l'alçada, que t'avala. I l'últim que diré, molt bonic, quan estava malalta, un dia que els recordo que vaig agafar un taxi per anar al metge, entro al Museu de Belles Arts i a la botiga de la llibreria vaig trobar un llibre Más que una màquina. Punyeta, eres tu. Estava el teu llibre d'assaig allà esperant-me. Així que sempre d'una manera directa en directe m'has acompanyat. Molt bé, va. Molt bé, doncs ja hem consagrat la nostra amistat com a mestra i deixeble i ara hem de parlar de literatura, ja saps que soc seriosa, i hem de parlar de literatura, que per això som aquí. Aleshores, podries, potser, llegir un petit fragment i després ja entrem a valorar literàriament la teva obra. Començo amb un text que hem triat, que és Com arrenca el llibre, que és el que em va costar, trobar la veu narrativa. A veure si tinc bona dicció. Oficialmente no existimos. Acá no somos nadie. En realidad somos profesoras, tenderas, secretarias, meseras, amas de casa, enfermeras. Yo soy geógrafa, entendida en mapas y planificación territorial, pero como el resto de nosotras me llama Sudaka.
Mi especialidad es la geografía política, que principalmente observa los sistemas de dominación en diferentes escalas. Soy mezcla porque ustedes así lo quisieron. Hubiera preferido ser olmeca, tolteca, maya o totonaco. Si no hubieran estado chingando a nuestros antepasados, ahora no les estaríamos jodiendo a ustedes. Por joder, entiendan importunar. Aunque no tengan los malditos papeles, tengo un nombre, Xochitl. Si bien es cierto que es difícil de pronunciar, tampoco albergas el más mínimo interés en aprender a decirlo correctamente. Sí, hablo náhuatl, una lengua indígena totalmente desconocida para ti. Molt bé, aquest és el començament de la novel·la, no? Amb un personatge... És un personatge modern, perquè és un personatge primer femení, que en la literatura no apareixen fins al segle XIX, els protagonistes femenins. Oprimit, que també és una cosa nova, perquè les dones a la literatura fins al segle XIX eren prostitutes o bé eren mares de família o criades, ja està, no hi havia més. Però en qualsevol cas, cap de les tres no patia. La criada estava contenta, la prostituta també i la mare abnegada i feliç. I aleshores, al segle XIX ja comença la figura femenina tràgica, d'algú que pateix. Però bé, això ja situa aquesta novel·la, que és una novel·la contemporània. Però, a veure, quan tu dius que una novel·la és bona, és a dir, vas a la pel·lícula, és bona, molt bona la pel·lícula, però per què? El que no ha vist la pel·lícula diu per què és bona, no? Aleshores, us intentaré dir per què és bona la novel·la de la Carolina, no per amistat de dir és bona, sinó per què. Aleshores, quan tu dius que una novel·la, un llibre de literatura té categoria, pot ser per tres motius, és a dir, un pot ser, què és el pes que té un llibre, no? Un pot ser pel tema, l'altre és la forma i l'altre és la part de vida, tema, forma, vida. Aleshores, pel tema, si el tema és important, home, al lector li agradarà. El que passa que el tema d'aquestes tres peces, tema, forma i vida, potser el lector normal, més de carrer, li interessa una novel·la, jo què sé, del tema, que li interessa la Guerra Civil i protagonitzada està la Guerra Civil i la postguerra i com el poble català va ser, oprimit i el tema realment és digne. Però això pot atraure molts lectors que s'identifiquen, que volen saber, però si aquesta novel·la està escrita, és pobra a l'hora d'escriure, és poc imaginativa, està mal escrita, diríem. Pot ser periodística, simplement, però no diríem que és literatura. Diríem que és costumista, que és, si m'explica el que ha passat, és un document més aviat, més que literatura. Aleshores, realment la literatura, el tema és important, però no és la columna. Després hi ha la part de la vida. Molta gent escriu, sobretot en les primeres novel·les, o hi ha gent que ho fa encara que té gran, explica la seva vida, que potser és interessantíssima, però clar, si no sap escriure, clar, tampoc podem dir que és literatura. Jo, per exemple, m'agrada molt llegir vides d'aventurers, d'alpinistes. Vaig fer una novel·la d'alpinistes i em vaig fer un tip de por, vaig passar molt bé llegint novel·les d'alpinistes, però vaig tenir també molta... Clar, me van decebre molts, perquè n'hi havia un pobre que va morir, com gairebé tots, el Kukucha, que era un alpinista polonès, un bestiota, que clar, ell rivalitzava amb el Messner, el Messner suís, més diners, etc. I aleshores Messner ja anava al davant i havia fet ja tots els 8.000, mira, se sent millor, no? Estava una mica lluny. I aleshores què va dir Kukucha? Doncs ara faré les cares nord i a l'hivern. És a dir, era molt més bèstia. Jo me vaig llegir les memòries de Kukucha. Ostres, una decepció, perquè el que explicava la vida era importantíssim, però deia, vam tenir molt mal temps, va haver un esdalt, vam arribar al cim a les 4, a les 6 vam marxar, vam perdre un pel camí, vam tornar, a l'endemà vam dir, anirem per l'altra cara, obrirem una via, Però clar, un diari, dic, ostres, quina llàstima, quina llàstima. En canvi, el Messner, a part de ser un gran alpinista, escriu com un àngel. Llavors, clar, és que no només hi ha la vida. I després tenim la
la tercera cosa que realment és la peça fonamental de la literatura, que és la forma. És a dir, és una cosa que qualsevol persona amb sentit comú es dedica a la feina que sigui un paleta, sigui qui sigui, tu li dius, què és un escriptor? I te dirà, doncs aquell que escriu bé. Ja està. És així de sap? És a dir, un bon escriptor és aquell que escriu bé, és així. Ha de dominar la forma, no? Ha de dominar la forma. Ara, si només domina la forma, què pot passar? Doncs tenim un tipus de literatura molt sonora, la poesia de joc, etc. Però a algú li pot semblar una mica poca substància. Diu, bueno, sí, sona molt bé, és molt musical, però què m'explica? Sí, domina molt, però, clar, potser és una mica buida. Què passa amb la novel·la? Anem a parlar. Què passa amb la novel·la La Cabrera? És que es volen les tres coses. Aleshores, amb forma, com penso demostrar, excepcional. El tema, els oprimits, la cosa existencial, estem tots perduts, etc. La cosa de la vida, de l'existència, classe més alta, classe més baixa, perquè hi ha diverses classes, homes, dones, és a dir, amb diners, sense, d'aquest continent, de l'altre, és a dir, una sensació existencial de dolor, no? De dolor, però amb punts d'esperança, que li dic gràcies a Déu, perquè després pateixes tant amb aquell llibre, però doncs de tant en tant ja respires, no? Gràcies a Déu, no explicarem el final, però de tant en tant respires una mica. Aleshores, a nivell existencial és fantàstic. A nivell de forma, com ara us diré 4 coses, està escrita, però és que és una mestra de la novel·la. I es nota, a més, que la història no és de cartó-pedra, és a dir, no és una història distant que digui, mira, he fet una novel·la de crims i que hi ha un comte que mata a una princesa i que no té res a veure amb ella. Això es nota que és una cosa distant, que no t'involucres. En canvi, amb ella la veus que involucra. Clar, espero que no tot, perquè, esclar, aleshores, és a dir, has estat a centres d'internament que no sé com t'has documentat, centres d'internament d'immigrants, és a dir, drogues totes les que vulgueu, alcohol, és a dir, clar, m'imagino que també hi ha part d'imaginació, perquè si no hi ha molt patiment també en aquesta... No? És a dir, espero que tot això també sigui una part imaginativa. I aleshores, entrem a la part literària, que és la que jo vull tocar. A la part literària. La novel·la se sustenta en el que anomenem nosaltres 2 motius centrals. Són les 2 columnes, que han de ser imaginatives. Parlem de literatura ara. I una és la imatge de la rotonda i l'altra és la imatge del terratrèmol. Una és, doncs, urbana i l'altra és natural. Perfecte, això està molt ben construït. I tota la novel·la és així, plam, plam. I després té 4 columnes, 4 protagonistes. Ja tenim les 2 imatges, rotonda i terratrèmol, i 4 protagonistes. La rotonda, clar, és un símbol circular que ella capgira el símbol, perquè normalment el símbol del cicle és un símbol que tu coneixeràs molt, no? També és un símbol sovint budista, és un símbol mític que dona com una pau. Les coses, bueno, és una generació, després tornen, la primavera, l'hivern, és un cicle generacional i és estàtic i dona, però pot tenir una pau el cicle, no? Tanquem el cicle. Però clar, el seu cicle és una rotonda automobilística, així que de pau res. És a dir, gira, no? És un loop, un bucle, però a més va de pressa, com una rotonda, i és existencial, és a dir, no és el símbol del cicle, jo què sé, mesopotàmic, no, és a dir, és un cicle que Déu-n'hi-do. I després tenim el del terratrèmol, que potser que l'expliquis tu, no? Vols que expliqui el terratrèmol? Sí, jo penso que sí, explica'l tu. I el de la rotonda també, els dos són teus, explica'ls. Bueno, aquests 2 elements eren molt importants per mi, perquè el de la rotonda és existencial i és vivencial. Això sí que forma part de la meva pròpia existència humana. Suposa que tinc la crisi dels 30, dels 40, és igual. Jo en un moment incert, als 30 llargs, doncs això, sabeu que ho he explicat això als meus cercles íntims, no? Tenia un pis maquet, un cotxe maquet, un treball maquet, un sou maquet, tot era maquet, però jo havia tornat de Mèxic fa 11 anys, com us he explicat abans, a Temoria i empetitida per aquesta malaltia que quasi em va deixar fora de lloc. Aquesta afectació va fer que jo em fes gran i que d'alguna manera sentia que jo no avançava en la línia que volia.
i per abans de fer-me gran havia d'enfrontar-me a aquells petits, no sé si es podrien dir dimonis, però sí amb aquells fantasmes que estaven dins meu, a nivell físic i psicològic. Estava bé mentalment, però dir-vos que va ser un acte potser de valentia. En aquell moment, clar, suposo que per la societat capitalista, vendre el meu cotxe, el meu pis, posar els meus pares en contra amb la decisió personal, de deixar-ho tot, el sobrefuncionari, aquestes coses, tan ben col·locada que estava en teoria. Només em falta tenir fills i parella, però era una cosa de la que vaig defugir en aquell moment. I va ser potser la decisió més arriscada, però també la que estic més orgullosa, perquè penso que aquella decisió ha portat que sortís ara la novel·la, que fos mare, en aquest cas soltera, a dia d'avui, i que d'alguna manera construís la història de ficció, però jo em reconstruís a mi mateixa. Llavors, aquesta rotonda era trobar-me dins un espai d'incertesa, amb moltes preguntes, me sentia una mica perduda. I els meus personatges estan així en una perifèria social, són uns perdedors com a punt de partida, i després això s'han de construir, reconstruir, i alguns inclús arriben a l'autodestrucció. Però és com tota la vida, alguns objectes són perduts, alguns són recuperables i altres no, i als personatges li passa una miqueta el mateix. I després, a nivell més poètic, vaig triar l'element o el símbol del sisme, perquè també, quan vaig estar allà, també vaig patir un petit sisme de magnitud preliminar 3,7, que això és molt poquet, però perquè ho entengueu, el centre històric de la ciutat de Mèxic té les estructures dels fonaments fluctuant una miqueteta, perquè així cada cop que hi ha un sisme, la plaça del Zócalo i tots els edificis històrics, no sé què ressona, tots els edificis històrics no trontollen o no s'esquerden. El mateix passa amb les canonades. El sistema de clavegueres també està una mica sostingut i no acaba d'encaixar. I explico això perquè quan jo estava allà estava en un alberg, dormint en una habitació, i l'únic que vaig sentir és que els llibres que tenia a llegir, que era Sor Juana Inés de la Cruz, la biografia novel·la va caure al terra, patapà. I vaig notar una miqueta això com si passessin unes ratetes, però no quedava una mica al terra, era molt poquet. I això em serveix de metàfora perquè depèn, sabeu que Mèxic és molt gran, està el que està la demarcació de la ciutat i està envoltada de valls i de llacs, està en una ciénaga. Llavors, tota la gent que no està censada també viu a Mèxic, el que passen els invisibles, els que no es veuen, que és dels que parlo aquest llibre, no? Però és tan gran que depèn en quin punt de la ciutat estiguessis, senties el sisme amb més o menys intensitat. Llavors aquí una analogia, que és l'escala de Mercalli, que és la qual utilitzen els geòlegs per mesurar de forma qualitativa quin impacte té el sisme a la Terra. I el faig servir per com cada personatge rep l'impacte del sisme a la seva pròpia vida. Com el supera, com l'interioritza o com el viu d'una forma més digna, més atemorit, amb més resistència o resiliència, és la metàfora que m'ha ajudat a posar aquests personatges, com es diria, amb la corda fluixa i els faig saltar pels aires expressament. Exacte, és a dir, està molt ben triat el símbol, perquè clar, és d'una banda personal, però a la vegada literàriament funciona molt bé, perquè clar, és el símbol de que tot trontolla i que, doncs clar, alguns queden sepultats i d'altres, doncs això els fa reaccionar. És a dir, funciona bé i això és el que realment, quan trobes la doble fórmula, que és personal, però també literàriament funciona, perquè tu potser haguessis pogut anar, jo què sé, tant se val, a Almeria, però si tu veus que va molt bé que hi hagi un volcà per la teva novel·la, va fantàstic. Llavors, si anem entrant més a la forma, cada capítol, ja veureu, cada capítol té la seva singularitat, és a dir, no estan escrits tots de la mateixa manera, sinó que alguns són diaris, en altres són jocs amb lletres, altres són fragments de diari, diàlegs, que a vegades hi ha una part del diàleg i hi ha una altra part del diari. És a dir, hi ha molta experimentació també en la llengua, cosa que ho fa amè i planteja, justament com tenim 4 personatges, també la llengua també va adaptant-se. Això, un dels mestres que me va recordar, clar, és James Joyce, que tu coneixes.
com a filòloga anglesa, no? És a dir, Joyce també planteja que cada capítol pot ser escrit d'una manera diferent, no? I això manté un calidoscopi, que és una cosa molt contemporània també, no? Com la mateixa cosa la pots explicar de diverses maneres, no? I això ho té molt en aquests canvis de registre. Domina, clar, davant de tanta tragèdia, és a dir, com ens ho passem, això. Hi ha moments o bastant sostingudament, hi ha un humor negre. A mi m'ha recordat, hi ha moments, amb l'Enterramorts, que ja el trobareu, m'ha recordat una mica el guionista que era el Rafael Azcona, no? Allò del cochecito del Marco Ferreri, clar, que un senyor vol ser minusvàlid perquè sí té un cotxe, no? I aleshores té un cotxe i és independent i realment vol ser minusvàlid. Clar, això és una cosa que et pot semblar una mica grotesca, no? Doncs tu a vegades també, el teu humor és una mica un humor negre. I l'estil de la Cabrera, no? De la Carolina Cabrera, sovint és un estil, això també hem mantingut, com la música que es va mantenint en tota l'obra, és un estil que xoca, són oposicions, però més que oposicions podria ser com una polisèmia, són coses ambigües. Per exemple, ella diu, llevaba unas camisetas peregrinas. La paraula peregrina en castellà vol dir rara, com els seus personatges, que déu-n'hi-do els raros que són, és raro i també vol dir peregrinar. Aleshores, ella utilitza molt les paraules en dos sentits, no? O diu, ¿usted qué se dedica? A los fiambres. Ah, es charcutero. No, yo soy enterramuertos, de funerario, tal. Reparto fiambres. Reparto fiambres, no? És a dir, que a moments, ja sabeu que quan la cosa està molt dura, va haver una mica a riure, no? Aleshores, ella utilitza molt aquestes paraules, o n'hi ha un que el banco, no? Els nens, això ho deuen conèixer, la polisèmia, segur que els nens ja ho saben, diu, banco, què significa banco? I diuen banco de seure's, no? O banco dels diners, no? I clar, té un personatge que primer era banquer i després viu als bancs. Són aquests jocs així de bifurcacions, de cruïlles, perquè al cap a la fi una rotonda són cruïlles, i en tenen molt macos, d'aquestes... Llavors aquest altre que diu flaco de memòria, gordo de invención, ¿no? Que me suena, sembla Don Quijote esto, no? Flaco de memòria, gordo d'invenció, no? Això està molt bé, perquè flaco, gordo... Per això, d'aquestos n'hi ha, no sé, com a centenars. Vol dir que tota l'estona... Què és el que... Aquestes bifurcacions, què fa? El que te fa és que t'obliga a dir les coses tenen dos punts de vista com a mínim, és a dir, t'obliga a dir les coses tenen més d'una visió, i com estem en les rotondes hi ha més d'una sortida, Una paraula pot tenir més d'un sentit, no? I n'hi ha d'altres com, a veure, alguna més que m'he posat, per exemple, també juga que, i ara entrarem a la coberta, al col·loquet, hi ha una nena que ven flors, i aquesta nena és una nena joveneta, 7, 8, 9 anys, no sé. Això és una cosa càndida, però clar, aquesta nena tan encantadora, clar, ven flors de morts. Aleshores, clar, aquí tenim una altra vegada el xoc, aquesta cosa, la infància amb la mort, unides, I això uneix perquè són aquestes flors, que són molt maques, que veureu, aquestes flors taronja, com es diu el nom? Es diu Kempa Xochitl. Xochitl és la paraula que s'utilitza en náhuatl per dir flor i Kempa és de los muertos, el campamento de los muertos. I aquesta flor tan colorida és la que posen els mexicans el dia del Día de Muertos. I és l'única cosa que el dissenyador gràfic em va permetre, la lletra, vull dir que no és la... No, però el color està molt bé. Però vaig triar la flor i això és l'única per dir, això ha de sortir, em representa. La Kempa Xochitl, doncs aquest color també lliga amb el color taronja, que hi ha una papallona, que també la trobareu, la papallona monarca, que a mi m'agrada perquè li dona, a nosaltres ens dona com una cosa tropical, aquesta, perquè és una papallona també taronja i té com un rillet de color negre, que la vaig posar a l'Albertís i dic, ostres, si posem la mateixa papallona, també. Clar, als Pirineus no pot haver la monarca, però com els escriptors som el que volem, la vaig posar a la monarca, me la vaig posar als Pirineus de tant en tant.
una cosa tropical, és a dir, que la teua està més justificada perquè tu ets a Mèxic. Tu ets a Mèxic i no als Pirineus. Aleshores, què és el que... Aquesta flor, que és trista, ens porta a un sentiment, que és un sentiment romàntic que es van inventar al segle XVIII, que es diu la bellesa trista. I la bellesa trista encara ens agrada ara. La bellesa trista és una cosa que dius, fa molta llàstima, però és maca. Clar, com és això? Si és bellesa, com és que és trista? Perquè a vegades pensem, jo què sé, trist, jo què sé, doncs un quadre negre, un zurbarán negre, expressionisme negre. Clar, això evidentment és tràgic i és negre. Però després tenim una cosa que costa més a vegades de trobar, que és la barreja. En música potser és més fàcil, no? Trobes un Schubert, trobes un Mahler, un Chopin, un nocturn de Chopin, i tens la bellesa trista. I això és també un sentiment molt contemporani, contemporani vull dir del segle XVIII cap aquí, però vull dir és modern. És a dir, a l'edat mitjana estava més separat, o és alegre, o és vell, o és trist, és a dir, no hi havia aquesta barreja de fusions. I el teu llibre és un llibre molt vell, és molt vell, una mica trist, un rèquiem de Mozart. Ostres, fa molta llàstima, però clar, és preciós, no? És preciós. Aquestes barreges són molt contemporànies. I no sé si vols que parlem dels protagonistes. Els hem apuntat, però explica'ls, sí. Explica'ls. Sense explicar al final, clar. Al final no. Ja m'explicaré què m'ha costat amb el que em va costar al final, no? No, al final, si el tenies. El tenia, però va costar al final. Els personatges, primer el punt de partida va ser explicar una miqueta o autoexplicar-me mateixa la mort arran de la pèrdua de la meva mare al Covid. Llavors vaig patir molt d'insomni, per sort no vaig patir ansietat, però sí insomni, i una tristesa profunda. Llavors vaig pensar, si em puc explicar, reprendre la història que tenia la ficció de Mèxic i puc explicar-me la mort des de diferents punts de vista, potser la puc interioritzar i la puc apamar o inclús, no sé si superar, però sí deixar-la en un nivell terrenal, no? Llavors, a partir d'aquí, el més simpàtic des de l'humor negre vaig pensar en un conductor de cotxe fúnebre i un dia a la funerària i vaig dir si podia entrevistar un senyor que portés això, el cotxe. Em van dir, no vaig tenir voluntaris, em va costar trucades, mails, telèfons, la senyora recepció no ja em girava la cara. I vaig dir, quiero hacer una pregunta inocente, ja està sense més. Llavors, al final, un bon home que està a punt de jubilar em va donar 4 preguntes i em va dir, és que l'únic que m'agradaria saber és vostè què pensa quan porta la gent al cotxe. Vostè és conscient, se n'oblida, ho té molt apamat, això? Com ho viu? No es diré el que em va dir perquè forma part de l'ideari, de la imaginació, i a partir d'això, d'aquest personatge, van sorgir els altres. Però els altres ja estan una mica dins del meu, diria, sí, de la meva compilació personal, perquè al viure a Mèxic, el Diego, que surt aquí, el vaig conèixer en termes reals. Aquest senyor que acaba al carrer era un veí que nosaltres teníem al portal. Quan vaig estar a Mèxic vaig conviure amb 2 persones, una que és d'artista visual, que es dedicava al cinema, i l'altre, Harold, que era de Costa Rica. Aquest noi era geògraf, i a partir d'aquí també vaig aprendre una mica com funcionen els volcans, els sismes, vull dir, vaig tenir bons mestres. I el meu company de pis, el Fermín, va estar, era un noi amb unes fascions molt indígenes, i en d'aquests viatges que feia a París ens va tocar durant uns dies i va estar en un centre d'internament. Tant és així que va estar quasi els 2 mesos que es deixen estar. Amb una situació límit perquè quasi acaba a la presó. I simplement perquè el retrat robot de la globalització va pensar que aquella cara s'assemblava molt a un dels sospitosos que portava una droga de comisa sintètica, síntesis, perdona, que era el polvo d'estrelles. Al cap de 2 mesos va tornar a casa. D'aquestes experiències va sortir al centre d'internament i vaig pensar en la figura del migrant. La figura del sense sostre ja el teníem allà, que era una persona que de tant en tant, perquè no es fes pipí a la porta, perquè no ens espantés, perquè no ens seguís, perquè era simpàtic i a vegades ens estimava i a vegades ens odiava una mica, ens perseguia. Llavors el deixàvem entrar a casa, inclús el donàvem menjar, es podia dutxar puntualment. Era un tracte una mica de... Arribes a un intent cordial, no? Ens deixes una mica de perseguir i deixem una miqueta a viure una miqueta millor. I llavors aquesta persona va donar casualitat que quan jo estava allà a l'hora becada va haver vaga, llavors va tenir molt de temps per perdre.
què vaig fer? Vaig agafar llibretetes, a mi m'agradava molt dibuixar, jo anava per Belles Arts, em portava les llibretetes i anava a la plaça Santo Domingo, que és al voltant del centre històric, allà es venen segells, llibretetes, es fan trueque, les senyores, les serventes que treballen a casa dels senyors compren coses, allà il·lustren els... Bueno, és una cosa bastant exòtica. Llavors allà el que vaig fer una mica és nodrir-me de tota la part fonètica, de les frases fetes, dels col·localismes, i de tota la part del chilango, que és la persona pròpiament que viu al DF, com parla, no? Clar, si m'escoltés un chilango a mi parlar o llegir això, llegir-ho, disculpa, escoltat diria que no, que ni de conya ho parlo. Però bueno, és una qüestió musical, com aquell que d'aprendre un idioma. Llavors d'això me vaig empapar durant molt de temps. També dels dibuixos i de com vivia. I amb aquest senyor, curiosament, jo vaig tenir una relació peculiar perquè ens tenim una relació, no es pot dir familiar, però quasi cada dia parlàvem 2 o 3 minutets. I d'aquestes vivències, també vaig pensar que una persona que estava mentalment no estable, quan jo tenia un fil conductor, ell tenia una mica de lucidesa i jo agafava fil per randa i la resta, evidentment, està fabulat. I després la Xus és una mica una analogia de la meva pròpia vida. Jo vaig deixar tot per marxar allà i no sé ben bé per què vam marxar. Sabia que jo no volia continuar amb aquesta vida acomodada, per dir-ho d'alguna manera, i volia buscar una experiència. Vaig decidir tornar a ser estudiant, deixar de ser professor per un temps i la meva única tentativa era llegir, estudiar i tenir una vida senzilla. Els estalvis també s'estaven acabant. I em va donar un espai suficient per pensar, per escriure i per pensar en aquests. Vaig tenir molt de temps no per avorrir-me, però molt temps per pensar i per llegir. I penso que és tan necessari aquesta part documental no hagués sortit sense. És clar, és que estem en una novel·la que fa 20 anys que es fa. Aleshores, és clar, hi ha gent que fan una novel·la en un mes. No vol dir que guanyin un premi, però ostres, se nota. En canvi, una novel·la que es fa en 20 anys, és que no hi ha palla, no hi ha res que sobri. Hi ha gent que diu, aquesta novel·la és molt bona, me la llegeixo, que no l'he pogut deixar, me l'he llegit tota aquesta nit, és que, la devoro. Això, molta gent pensa que és un símbol de que està ben escrit. No, això és un símbol de que està mal escrit. És a dir, la llengua no pot ser com l'aigua, és a dir, hem d'agafar que un llibre que està ben escrit és la Bíblia, això sens dubte. I què fas amb la Bíblia? Llegeixes fragments, o els poemes estan ben escrits. Un poema, només que llegeixis un poema unes quantes vegades, ja et serveix per passar tota la vetllada, 1 o 2, ja en tens prou, perquè això li vas donant toms al poema i ja en tens prou. És a dir, la poesia vol que la llegis a poc i tornis a les paraules, tornis al que vol dir i llegeixis a poc. I la Bíblia el mateix, llegeixes uns versicles molt ben escrits i amb això ja el teu cap imagina, pensa, els dilemes, etc. I doncs la novel·la d'en Vella, evidentment no és espessa, podríem dir, com un assaig, ni tan sols com la Bíblia, és a dir, la pots llegir perfectament tot el capítol, però no cal que vagis molt de pressa, és a dir, perquè cada frase t'explica coses. Jo en cada versió que he vist en aquests 20 anys, cada vegada millor. És una llàstima que l'hagis publicat perquè d'aquí un any hagués estat millor, també t'ho dic, perquè ara te diria coses... 49, abans del 50 publiqué la meva primera novel·la. Més lenta no podia. Bueno, no podia ser. Mira, la Marguerite Yourcenar va fer moltes novel·les, però una de les millors va ser Memòries d'Adrià, que la va fer durant 30 anys. És que les coses, és que tenen el seu temps, com una casa, és a dir, doncs a veure, sí. És que costa de fer, les coses són lentes. Ara, jo la por que tenia, i amb això ja acabo, amb això acabarem l'acte, la por que tenia, quan una novel·la és molt bona, un llibre és molt bo, jo la por que tenia, i sabia l'important que era per a tu, jo dic, ostres, a veure si ara, mira, el gos també es queixa, a veure si ara ja no n'escriurà més, perquè això passa, no? Un diu, és que jo vull anar a l'Everest, i quan fa tots els esforços per anar a l'Everest, puja a l'Everest, i després ja, com aquell que diu, abandona la muntanya. I dic, ostres, a veure si no escriurà més. I aquesta és la por que tenia, no? Perquè això ha passat, no? Juan Rulfo, el Pedro Páramo, alguns contes, però, clar, és el del Pedro Páramo, no? O, jo què sé, Cims Borrascosos. És una novel·la, no?
tenim futur? Cabreres? Hi ha més cabreres o què? Més cabrits? Hi haurà més cabreretes o què? Clar, m'agradaria dir, suposo que això és típic del paper. És a dir, no sé si ho tornaré a aconseguir, però vaig a tornar-ho a intentar. Soc molt tossuda, això sí. Això està bé, això està bé. Soc tossuda, molt tossuda. Soc cabrera, de fet. Llavors, amb això vull dir que tinc algunes coses al calaix, amb les que me sento prou còmoda, no diré que estan acabades, però sí ben embastades, i m'agradaria continuar en aquesta línia. I després, per altra banda, l'any que ve m'agradaria comprar una miqueta de temps a l'administració i amb permisos, excedències. La meva directora no està aquí, però ja ho sap, ja li he avançat, que l'any que ve m'agrada fer un petit permís i tornarem a tirar d'estalvis. Tenim la sort que la societat capitalista podem estalviar, gastar i els diners van i venen a la salut, no? La salut no torna, els éssers estimats tampoc no tornen, però els diners, relativament, nosaltres, la majoria de nosaltres, que som afortunats, que hem nascut en aquest costat del món, doncs això, tinc un fill aquí, però no li faltarà de res, però podré uns mesos aturar màquines i aniré a la biblioteca a llegir i a documentar-me, perquè tinc una idea al cap a que no vull dir, però me'n vaig a un altre segle, me'n vaig a un altre... agafo un vaixell, me'n vaig però tornaré. I després, doncs, bueno, després hi ha alguna paga que m'ajudarà, no sé, ho faré un temps i després tornaré. Llavors hauré de compaginar com fins ara, no? Fins a deixar cafeïna, melatonina, quan el Marc dormi, no? Escriurem, no? T'ajudarà, el Marc t'ajudarà, perquè ell té més imaginació que tu, amb perdó de la novel·lista, però ell t'ajudarà. I m'ho he dit fa poc. ¿Me puedes decir qué estás haciendo, por favor? Claro. No, però t'ho dic de debò, tu estàs encallada en una escena i tu li expliques l'escena amb ell i dius, mira, hi ha un senyor i una senyora que pateixen d'això, tu què faries? I ell te dirà qualsevol cosa, es compren, jo que sé, un tren i ja està, el que sigui. Te pot desencallar, sí. Això és una bona notícia, perquè aleshores sí que ets una escriptora. No d'un dia, no de 20 anys, sinó a la millor de 30 o de 40, això està bé. També vull dir que potser no és tan bonic dir-ho, fa molts anys que faig de professora, més de 20 o 22. M'agrada ser estudiant, m'agrada tenir temps per parar màquines, no? Serà un poc temps, però després reprendrem la vida. Molt bé, molt bé. Aleshores, hi ha un dels lemes, només dues coses finals, un dels lemes del llibre és un lema que em recorda una mica la teva Pau, no? Que es diu no persigo nada, nadie me persigue. Clar, els occidentals que som tant del desig d'ambicionar i tal, a vegades aquesta idea oriental de no tenir tants desitjos, de no desitjar tant, estar contents amb el que tenim i que no ens ho toquen, no? I com més gran te fas, és igual, amb el que ja em quedo amb el que tinc, no? Però els occidentals som molt de desitjar massa, no? Però m'agrada molt això, perquè jo penso que et retrata molt a tu, no? No persigo nada. I en qualsevol cas, si era la novel·la, ja la tens, la que vingui la tindràs, el teu fill els tens, els teus pares, tens un munt d'amics, perquè a més ets generosa, veureu quin munt de dedicatòries té, però amics, amigues, generosa. Aleshores jo penso que això... Te sents identificada amb això de no persigo nada, nadie me persigue? Bueno, penso una premissa bonica del ioga. Jo penso que una ensenyança urgent amb aquests tiempos modernos que corren és aprendre a respirar suau, però que anem tots massa de pressa. Volem fer moltes coses en poc temps i també l'èxit està més dotat amb això, aconseguir les coses en poc temps, com escriure un llibre a 20 anys, però és que en 20 anys quasi que et mors, en 20 anys quasi que tens ruptures sentimentals, en 20 anys has perdut una mare, en 20 anys has estat mare també, en 20 anys passen moltes coses, no? Llavors, penso que no cal córrer, que les coses hi ha un temps per a tot i temps per a tot. Jo sempre he estat una persona de processos lents, en quant a la societat moderna, o actual, jo fer les coses al meu ritme, però tampoc no em sento que em quedi enrere, estic al punt on vull estar, estic molt conforme i contenta de la meva vida actual. Llavors, doncs trigaré bastant, si me'n surto un altre cop trigaré una mica, però no passa res tampoc. No tinc la urgència de tenir, com seria, un resultat immediat envers els altres. M'ho guardo per mi una miqueta, no? Sí, seria una miqueta això. Molt bé, molt bé. Doncs bé, aquesta novel·la comença tal com ella ha dit, i ha dit oficialmente no existimos, i jo penso que hem de dir entre tots que oficialment existeixes com a escriptora. Gràcies. Així que...
coneixeu encara, perquè... Se'm sent? Sí. Donar gràcies als que heu vingut de lluny, de fora, mig malalts, amics coneguts, col·legues també, gent que escriu, família íntima, veïns de tota la vida, molta gent que s'ha quedat allà. Gràcies. Em sento molt afalagada, em sento molt estimada. Em sento que sou una bendició. I ara la Merche, que és una persona que m'acompanya des de la infància, que és amiga, veïna, diria que germana, us cantarà un tema a petició meva que és Palabras para Julia de Juan Luis Guerra. És una peça que ja em va dir Carol, no sé si el tono llegaré, no és el meu registre, però fa perquè sé que m'estima molt i és un repte. I és un poema que, no sé si el coneixeu, el va dedicar a la seva filla i parla una mica de les lluites d'algunes dones i totes elles no se'n surten, la seva pròpia existència. No, Merche? Doncs quan vulgueu. Avui no he portat microfonatge, necessitat que si se la porta anirà bé perquè... Atança el micro. No, és igual. Sí, no, que s'ha acercat un poc, no? No sé si... Jo crec que amb la porta ja arribarà prou. A ver cómo te sientes, si crees que puede venir por lo No, da igual perquè me queda. ¿no? Y si me acerco yo, ¿te lo aguantas? ¿Te lo aguantas? No. No cuesta nada, Mira, ja m'acerco, sí? Por lo que vas a hacer Sí, tú por mí, sí, no sí, cuesta nada. no sé. Bueno, ho intentarem. No? De acuerdo. Bé, avui tindrem la sort de poder tenir el llibre que la Mireia Audiens el vendrà i que ens el pugui signar d'un en un. Jo també. Moltes gràcies per tot. Tú no puedes volver atrás porque la vida ya te empuja como un aullido interminable, interminable. Te sentirás acorralada, te sentirás perdida y sola. Quizás querrás no haber nacido, no haber nacido. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti, pensando en ti. Como ahora pienso. La vida es bella, ya verás, pero a pesar de los pesares, tendrás amigos, tendrás amor, tendrás amigos. Un hombre solo, una mujer, los dos tomados uno en uno, son como polvo, no son nada, no son nada. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti. Pensando en ti, como ahora pienso. Nunca te entregues ni te apartes, junto al camino nunca digas no, no puedo más, yo aquí me quedo. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti. Pensando en ti, como ahora pienso. Pero tú siempre acuérdate de lo que un día yo escribí pensando en ti, pensando en ti, como ahora pienso. Bueno, veo que és sense paraula, no? Amb l'ús de la gola, no? I no he de dir res més ja, perquè si no... Bueno, si voleu que us signi, doncs aquí la teniu.
Sí, jo també, carinyo. Sí, molta, molta.